Un aplaudiment per ells, sisplau. Què és una pime? Una pime és el resultat de l'emprenedoria i la força d'un compromís. És transformar-se i reinventar-se avui per créixer i avançar demà. El premi a la pime de l'any, l'entrega telefònica per reconèixer les pimes com la força que ens connecta amb el futur. I el guanyador del premi Futur a la pime de l'any és Vallformosa. Puja a recollir el premi el senyor Josep Graells, president de Vallformosa. Fem una foto de família, una mica de cap allà perquè sortiu perfecte. Moltes gràcies. Doncs enhorabona a tots els guanyadors i gràcies també als col·laboradors.